Bon dia a tots els espectadors d'IB3 Televisió des de la Seu de Mallorca. Ens trobam en plena octava de Nadal, en el diumenge dins aquesta octava, en què l'Església celebra la festivitat de la Sagrada Família, Jesús, Maria i Josep, que poden contemplar aquí al peu de la trona en aquest magnífic misteri realitzat per obra de l'escultora Remigia Calvet. Ens disposam a escoltar la munició d'entrada que ens ambienta, com sempre, a dins aquesta celebració. Germans i germanes, sieu benvinguts a la nostra catedral de Mallorca i també, i en especial, els malalts, els majors i totes que seguiu a través de IB3 Televisió la celebració de l'Eucaristia d'aquest diumenge, el Dia del Senyor. Amb molt de goig, en aquest diumenge, després de la solemnitat de Nadal, celebrem la festa de la Sagrada Família. Déu s'ha encarnat. S'ha fet home en Jesús i avui el contemplam en el si de la seva família humana, amb Maria i Josep, la seva llar de Nazaret. Recordem i celebrem, idò, la família de Jesús, Maria i Josep. I preguem per les nostres famílies i per totes les famílies del món, que trobin en la Sagrada Família el model a imitar i alhora que Déu les protegesqui i beneesqui amb el seu amor immens. Aquest és el sentit de l'Eucaristia que anem a fer. Ara mos podem posar drets. Thank you.
En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Benvolguts germans, sigueu ben arribats a l'Eucaristia, aquest diumenge de la Sagrada Família, i que la pau i l'amor de Déu, el nostre Pare, que s'ha manifestat en Crist, nascut per salvar-nos, siguin en tots vosaltres. En aquest dia de goig, de silenci interior, demanem al Senyor perdó pels nostres pecats per alabar-lo després amb el cant gloriós del glori. Gloria, gloria, in excelsis Deo.
i preguem ara junts, tot començant l'Eucaristia. O Déu, que ens heu volgut donar l'exemple de la Sagrada Família, feis que, imitant les seves virtuts domèstiques i la caritat generosa, puguem fruir per sempre de la felicitat de casa vostra. Vos ho demanem per Jesucrist, Senyor nostre. Lectura del llibre de Jesús, fill de Cira. En els fills, el Senyor fa l'elogi del pare i sentencia a favor de la mare. Qui honra son pare i espia els pecats, qui honra sa mare es guanya un tresor. Els fills seran la felicitat del qui honra son pare. Quan pregui, Déu se l'escoltarà. Qui honra son pare viurà molt d'anys. Qui honra sa mare obtindrà del Senyor la recompensa. Fill meu, acull ton pare en la vellesa. No l'abandonis mentre visqui. Si flaqueja el seu enteniment, siguis compassiu. No el dejectis quan et veus en plena força. Déu no oblidarà la pietat que tens per ton pare. Te la tindrà en compte per compensar els teus pecats. Paraula de Déu. Vos alabam, Senyor. Salvació del nostre Déu. Tothom ha vist la salvació del nostre Déu. Cantau al Senyor un càntic nou, ha fet obres prodigioses. Sortit victoriosos. Tothom ha vist la salvació del nostre Déu. El Senyor ha revelat la seva ajuda i els pobles contemplen la salvació. L'ha mogut l'amor que guarda a la casa d'Israel. Tothom ha vist la salvació. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Colosses. Germans, teniu els sentiments que pertoquen escollits de Déu, sants i estimats. Sentiments de compassió, de bondat, d'humilitat, de serenor, de paciència. Suporteu-vos els uns als altres i, si algú tinguéssiu res a dir contra un altre, perdoneu-vos-ho. El Senyor vos ha perdonat. Perdonau també vosaltres. I com a coronament de tot això, estimeu-vos, que l'amor tot ho lliga i perfecciona.
Que la pau de Crist coroni en els vostres cors els combats que manteniu. Recordeu que en aquesta pau heu estat cridats a formar un sol cos i sigueu agraïts. Que la paraula de Crist tingui estada entre vosaltres en tota la seva riquesa. Instruïu-vos i amonesteu-vos els uns als altres en tota aquesta de doctrina. Agraïts a Déu, canteu-li en els vostres cors amb salms, himnes i càntics de l'Esperit. Tot allò que faceu, sigui de paraula, sigui d'obra, feu-ho en nom de Jesús, dirigint per ell a Déu, al Pare, una acció de gràcies. Dones, heu de col·laborar amb el marit en el Senyor. Marits, estimeu l'esposa, no us malhumoreu amb ella. Fills, creus en tots els pares, això agrada al Senyor. Pares, no importuneu els vostres fills, que no els desanimin. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Passats els dies que manava la llei de Moisès referent a la purificació, el pare de Jesús el dugueren a Jerusalem per presentar-lo al Senyor complint allò que prescriu la llei, que tot infant fill primer sigui consagrat al Senyor. També havien d'oferir en sacrifici un parell de tórtores o dos colomins, com diu la llei del Senyor. Hi havia llavors a Jerusalem un home que es deia Simeó. Era un home just i pietós que esperava l'hora en què Israel seria consolat i tenia en ell l'Esperit Sant. En una revelació, l'Esperit Sant li havia promès que no moriria sense haver vist el Messies del Senyor. Anà, doncs, al temple guiat per l'Esperit i quan els pares entraven amb l'infant Jesús per complir amb ell el que era costum segons la llei, Simeó el prengué en braços i bení Déu dient: «Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau com li havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles, llum que es reveli a les nacions, glòria d'Israel al vostre poble». Son pare i sa mare estaven meravellats d'això que es deia d'ell. Simeó els va venir i digué a Maria, sa mare: «Aquest infant serà motiu que molt caiguin a Israel i molt d'altres s'aixequin. Serà una senyera combatuda i a tu mateixa una espasa et traspassarà l'ànima. Així es revelaran els sentiments amagats al cor de molts». Hi havia també una profetessa, Anna, filla de Fanuel, de la tribu d'Asser. Era d'edat molt avançada. Havia viscut 7 anys amb el seu marit
però havia quedat viuda fins aleshores als 84 anys. No es movia del temple, dedicada nit i dia al culte de Déu amb dijunis i oracions. Ella, doncs, que es trobava allà a la mateixa hora, donava gràcies a Déu i parlava de l'infant a tots els que esperaven el temps en què Jerusalem seria redimida. Quan hagueren complert tot el que ordenava la llei del Senyor, se'n tornaren a Galilea, al seu poble de Nazaret. L'infant creixia i es feia fort, cobrava enteniment i Déu li havia donat el seu favor. Paraula del Senyor. Us alabam, Senyor Jesús. Benvolguts, germans i germanes, també aquells que ens seguiu per televisió, especialment aquells que esteu a residències, tal volta impedits o malalts. Avui és la festa de la Sagrada Família i per celebrar-la hem llegit a l'Escriptura una pàgina d'un llibre que quasi mai llegim. Fins i tot el títol mot sona estrany, el llibre de Jesús, fill de Cira. Poques vegades el llegim en aquest llibre. Aquest llibre per què i per quin motiu s'escrigué? S'escrigué vers l'any 200 abans de Crist. I en l'any 200 abans de Crist, què passava dins el país d'Israel? Fill de bona gent, havia viscut religió hebrea, en devoció, en profunditat, es mantenia la llengua, es mantenia els costums, les tradicions, tot es mantenia la fe del poble hebreu. Però lentament, dins aquella cultura hebrea, s'hi va anar infiltrant a poquet un altre pensament, nomenat el pensament hel·lenista. I aquella cultura hebrea, admirada davant d'aquest nou pensament, a poc va anar deixant els fonaments de la seva vida. La fe semblava que es dissolia. Les costums hebrees semblava que ja es perdien per sempre. El record dels pares d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, de l'Arca, del Temple de Jerusalem, pareixia que s'esveïen davant la gent. La nova cultura que havia vengut era el món modern, de qualque manera, que llevava el món hebreu i el tenia com una cosa antiga. I un conjunt d'israelites varen dir a un savi, que és aquest savi, Jesús, fill de Cir, li varen dir, mira, vivim un moment en què la nostra fe hebrea sembla que s'està dissolguent i fonguent. Escriu-nos un tractat, un llibre, que ens ensenyin això. Dins el món que estem, viure la nostra fe israelita. Mireu si és important això. No un llibre per combatre una nova cultura, no, no. Sinó un llibre per viure la fe hebrea dins un món que ja sembla que ha canviat de cultura. I aquest autor, Jesús, fill de Cira, va compondre un llibre en el que recorria tots els espais de la nostra vida. La feina, l'estudi, els somnis, el menjar fins i tot, les relacions humanes, i allà explicava com viure la fe hebrea dins cada aconteixement de la vida. I aquest autor va arribar a un capítol en el que va haver d'explicar com viure sa fe, com viure sa fe dins el món de sa família. És a dir, com mantenir unida una família i com refer-la i fer-la créixer humanament i espiritualment. L'autor va dir, sempre que vulgueu que la vostra família o aquella gent amb la qual teniu una bona amistat o la gent amb què conviviu es converteixi en una comunitat on hi faci benestar, deia aquest autor, ho considerarà
quatre coses. Primera, cuidar la relació. Una relació no es fa només de grans coses, el que es fa d'aquests petits detalls que endolceixen la vida de cada dia i la fan agradables. Es cuidar les relacions en els detalls. Segona cosa, l'esforç per conèixer-vos. No hi ha res més dur que l'aïllament i la soledat. És conèixer-se, diu l'autor. Per conèixer-se, hem de començar amb el diàleg. Pot ser un diàleg banal, però que lentament va entrant fins al fons de l'ànima i a poc me fa descobrir qui és l'altre que està al meu costat i que viu en jo. I després va dir, a més, heu de ser sempre persones respectuoses. La paraula respectar no vol dir estar sotmès a un altre. No vol dir estar sotmès en el caprici d'un altre. El mot mallorquí respectar ve del llatí respicere i vol dir això, ser capaç de veure les coses en la perspectiva que les veu l'altre. Que hermós és aquest pensament. Ser capaç de veure les coses en sa mirada, amb els ulls que els veu l'altra persona. Això és respectar un altre. I quarta qualitat que va dir, procureu-vos ser sempre responsables. Responsables de què? De procurar que aquella persona que està en el vostre costat, mentre visqui, pugui desenvolupar les seves qualitats humanes i les seves virtuts cristianes. Observeu que són quatre qualitats de sentit comú. Cuidar una relació, a ser responsables, a ser respetuosos i a ser dialogants amb l'altre. I li varen preguntar a aquest mestre, que tenia un gran sentit comú, li varen dir, i si cuidam això, aquests quatre punts, la nostra vida personal i familiar, en què se convertirà? És vera que l'Antic Testament parla poc de la paraula amor, però en parla molt mitjançant metàfores. I va dir aquest mestre, si cuideu aquestes quatre coses, la vostra persona i la vostra família o comunitat es convertirà en el que ha de ser. I que ha de ser un abric de tendresa per aquell que s'acosta a mi o que s'acosta a casa meva. És una de les frases més hermoses que té l'Antic Testament per explicar el que és l'amor. Fer de la meva vida un abric de tendresa pel proisme i fer de casa meva un abric de tendresa per aquell que s'hi acosta. I observeu per avui una cosa important. Avui a l'Evangeli hem sentit parlar de dos ancians, Simeó i Anna. Aquest dia d'avui de la Sagrada Família està enguany especialment orientat a les persones majors, representada a l'Evangeli per Simeó i Anna. A elles els han d'estar profundament agraïdes, els nostres pares, els nostres germans, tanta gent major que nosaltres, que s'ha entregat per nosaltres, mos ha ensenyat a resar i mos ha ensenyat a estimar, que és la forma de ser cristians. Agraïm a Déu avui que aquestes persones fossin per nosaltres el que havien de ser, un abric de tendresa. I en aquest temps, on són les persones que més pateixen aquesta pandèmia o que més l'han soferta, que tota aquesta gent major senti el nostre abric de tendresa, senti la nostra proximitat, senti que els estimam, senti que som família, senti que comptam amb ells. Que així sigui.
I ara, com feim a cada Eucaristia, resam el credo. Recordeu que el credo no el resam per rutina. És una pregària en la que demanam a Déu que mos augmenti la nostra fe. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà els infants, ressuscità el tercer dia d'entre els morts, se'n pujà al cel, seuta de Déu Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, resurrecció de carn i la vida perdurable. Amén. I ara, en tota confiança, presentam damunt l'altar del Senyor la nostra pregària. Direm junts aquesta oració. Jesús, Fill de Déu, escoltau-nos. Per l'Església, per tots els cristians, que el Senyor ens ompli de la seva gràcia i ens faci bons testimonis de la seva bondat. Preguem al Senyor. Jesús, Fill de Déu, escoltau-nos. Pels cristians que celebram aquestes festes de Nadal, en països on pateixen la pobresa, la guerra, la persecució, que Déu els doni el seu amor més ple i els ompli de fortalesa. Preguem al Senyor. Jesús, Fill de Déu, escoltau-nos. Per les nostres famílies, que ens estimam entre nosaltres cada dia més, i per les famílies que viuen problemes greus, les que no tenen el necessari per viure, les que pateixen desavenències i trencaments, que trobin l'ajuda i la força que necessiten per tirar endavant. Preguem al Senyor. Jesús, Fill de Déu, escoltau-nos. Per nosaltres, que aquestes festes de Nadal ens omplin de goig i de confiança. Preguem al Senyor. Jesús, Fill de Déu, escoltau-nos. Senyor, posam davant vos la nostra pregària i vos demanam la vostra ajuda. Vos ho demanam per Jesucrist, Senyor nostre.
Pregueu, germans, per aquesta Eucaristia meva i vostra, sigui agradable a Déu Pare Totpoderós. Senyor, vos oferim la víctima de reconciliació i per la intercessió de la Verge Mare de Déu i de Sant Josep, el seu espòs, vos pregam que mantingueu les nostres famílies en la vostra pau i en la vostra gràcia. Vos ho demanem per Jesucrist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui en vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Donen gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donem gràcies. Perquè Crist, Senyor nostre, essent invisible com a Déu, aparegué visible com a home en el misteri de Nadal i, engendrat abans dels segles, ha entrat en la nostra història a fi d'aixecar en ell allò que havia caigut, de renovar l'univers i de retornar l'home perdut al regne de Déu. Per això vos alabam dient: thank you.
sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santificau, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com a rosada, perquè es convertesquin per a nosaltres en el cos i la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa, donà gràcies i el partí, i el donà als seus deixebles, dient: «Preniu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per a vosaltres». Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, el passà als seus deixebles, dient: «Preniu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per a vosaltres i per a molts en remissió dels pecats. Feis això, que és el meu memorial». Germans, proclamau el sagrament de la nostra fe. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, vos oferim, oh Pare, el pa de la vida i el calze que salva, i vos donant gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Vos suplicam humilment que l'Esperit Sant unesqui en un sol cos els qui participam del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Iglesia estesa per tot el món i convocada aquí el dia santíssim que la virginitat intacta de Maria posa al món el Salvador. Feis-la perfecta en la caritat juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Sebastià i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Vos pregam que tingueu pietat de tots nosaltres i feis que la Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols i el jut de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem alabar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu, Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Abans de participar en la comunió, signe que és de reconciliació i vincle que és d'unió fraterna, resant plegats al Pare Nostre. Pare Nostre que estàs al cel, sigui santificat el vostre nom, vengui a nosaltres el vostre regne, es faci la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia donau-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ans alliberau-nos de qualsevol mal. Alliberau-nos, Senyor, de tots els mals. Fes que hi hagi pau als nostres dies
i per la vostra misericòrdia guardar honor de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperam l'acompliment de la nostra esperança, Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, vos dei la pau, vos don la meva pau. No mireu el nostre pecat, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vareu demanar, vos que viu regnau pels segles dels segles. Amén. Que la pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Doneu-vos fraternalment la pau. Anyell de Déu, que llevau el pecat del món, teniu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que llevau el pecat del món, teniu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que llevau el pecat del món, donau-nos la pau. Mirau l'anyell de Déu, mirau el qui lleva el pecat del món, feu-se els convidats a la seva taula. Senyor,
Preguem junts. Déu i Pare nostre, que ens heu confortat amb els sagraments celestials, concediu-nos d'imitar sempre els exemples de la Sagrada Família, perquè, després dels treballs d'aquest món, puguem participar eternament de la seva companyia. Vos ho demanem per Jesucrist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui en vosaltres. I amb el vostre esperit. I que vos beneïsqui Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans, que tingueu una bona setmana i un bon diumenge i podeu anar en pau. Donen gràcies a Déu. I fins aquí la nostra celebració d'avui, dia de la Sagrada Família. Encomanem les nostres famílies a Jesús, Maria i Josep, la Trinitat de la Terra, els qui visqueren aquí a la Terra, amb el Verbe de Déu fet home, el custodiaren, donaren a llum, el prepararen, en definitiva humanament parlant, per la seva missió entre nosaltres, per la redenció. Els qui varen ser cooperadors d'aquesta redenció de manera insubstituïble, Maria i Josep. Molts d'anys a tots, pau a les nostres famílies, goig en el nostre món.